Benvinguts a aquesta trobada tan especial que, a proposta del món cultural, avui transforma la biblioteca en un homenatge de sabor, memòria i art. Avui presentem La cuina de la Marina, un llibre que recull molt més que receptes. És un record de vida, de l'amor per la cuina d'una persona molt especial que molts de vosaltres vàreu conèixer. Però jo no parlaré del llibre, això ho deixo a les persones convidades. Són dues persones que han fet realitat aquest projecte. En primer lloc, la filla de la Marina, la Cristina Montner, filòloga de formació i editora, ha estat l'ànima darrere l'edició d'aquesta publicació. Però més, és l'autora de la introducció i dels textos que acompanyen cada recepta, aportant sempre una mirada molt personal i propera que va més enllà dels ingredients. Al seu costat tenim a la seva cara d'enamora de la Marina, que és l'Anna Montner, llicenciada en Belles Arts i màster en Arteteràpia. Ha estat l'encarregada d'il·lustrar aquestes pàgines. Els seus dibuixos no només vesteixen les receptes de bellesa, sinó que també donen vida a l'ànima de cada plat. A més, en aquest acte també inaugurem l'exposició Quan pinto l'olor, que la veieu aquí al voltant. És una mostra de pintures de l'Anna, algunes recollides en el llibre i altres no, però que podeu visitar la biblioteca fins al 18 d'octubre. Aquest acte, per tant, és una trobada amb la descoberta dels sabors i els olors de la cuina de la Marina, però també és un retrobament emocional i una celebració del vincle familiar d'amor que ha fet possible aquesta obra. Al costat tenim la Teresa Sabater, com a representant de la secció local del món cultural, i gràcies a tots i totes per ser aquí. Doncs, com ens ha dit l'Helena, benvinguts i moltes gràcies per ser-hi. Aquí tenim una mica, fem una mena de jornada de germanor, no? De Sant Vicenç dels Horts i Torrelles de Llobregat. És bonic estar aquí tots junts per veure aquesta presentació d'un llibre que a mi m'agrada molt, molt especialment, perquè a més és un llibre que té moltes capes. És molt senzill, diries, no? És un llibre de receptes, però en realitat té moltes capes. És un llibre que és un homenatge, és un llibre de receptes i és una reivindicació, perquè d'alguna manera reivindica, per un cantó, una generació de dones que cuinaven, que a mi és un llibre també que em recorda molt la meva mare, perquè la cuina és molt semblant a les receptes que jo he menjat a casa, perquè jo crec que els de la meva generació més o menys teníem aquest tipus de cuina, no? Elaborada i boníssima a casa. I és també un homenatge a la persona de la Marina i una reivindicació a tenir en compte la malaltia, l'ictus, com una realitat que és una realitat molt present a la nostra vida. M'han passat elles una mica d'informació que, per exemple, segons l'informe de l'Organització Mundial de la Salut, de l'OMS, una de les principals causa de defunció entre el 2000 i 2019 és l'ictus i és la segona causa d'arreu de mort arreu del món. A l'estat espanyol és la primera causa de mort en dones i la primera causa de discapacitat adquirida en les persones adultes. A Catalunya provoca més de 13.000 ingressos hospitalaris l'any, fet que significa que es produeix un ictus cada 40 minuts, cosa que, si ho pensem, fa... És una malaltia molt corrent i tot i així la coneixem molt poc. És veritat que s'ha evolucionat una miqueta, però justament amb actes com aquest, que és la presentació d'un llibre, però també és donar a conèixer la malaltia i també saber que aquest llibre, tot quan el comprem, de fet, majoritàriament, els diners que nosaltres gastem aniran a l'Associació de Dany Cerebral Adquirit de la Noia. I és també una reivindicació de la feina d'aquestes associacions que fan una gran feina per ajudar el malalt a recuperar-se, a reintegrar-se a una societat que ja sabem que normalment no té massa en compte la gent amb discapacitat quan de vegades, i moltes vegades, l'ictus porta una discapacitat adquirida, però també a ajudar les persones que, com la Cristina o també l'Anna, són persones que viuen i que cuiden persones amb un problema, amb una malaltia. I per tant, tota aquesta reivindicació també hi és en aquest llibre. I penso que això, tenim
moltes capes i ara parlaran les que han de parlar, que són elles, i podran explicar amb més detall, perquè potser no ho havia dit, però la cuina de la Marina, de la cuina que feia la Marina, que va tenir un ictus en el seu moment i per tant no va poder seguir fent la cuina o explicant les seves receptes, i aquesta és la feina que van prendre la seva filla i la seva cosina, i la seva neboda, per tant. El que farem és, farem com dos blocs, unes preguntes a la Cristina i unes a l'Anna, i després un espai que podreu preguntar, si qui vulgui opinar o preguntar, doncs hi haurà un torn de paraules obert, si us sembla bé. Comencem amb la Cristina. Quin rol té la Marina dins la vostra família? Doncs la Marina, com la majoria de les persones de la seva generació, era el pal de paller, no?, de la família, i llavors en el seu cas doncs, ho va fer, va ser un pal de paller molt en relació a la cuina i a la mare. No? De quina manera ha afectat l'ictus? Doncs la mare es va quedar sense poder parlar, en una fase molt severa, i després va perdre la memòria de la cuina. No? En relació a la cuina, com que per edat doncs, ja ens havia traspassat, diguem, el que és la taula gran, no?, de les celebracions, els fills, doncs aquest esperit, diguem-ne, l'hem anat conservant i pensem que això doncs plana, no?, durant aquests 2 anys i mig que portem això. Juntament amb la presència de la mare, doncs el fet d'haver conservat aquestes trobades, aquest esperit s'ha conservat. Però la parla doncs va ser més que un tema complicat perquè ha quedat força incomunicada. Llavors la seva presència doncs és molt a través de la vista, no?, i de l'oïda, no?, i ell és present encara que no es pugui expressar i gaudeix com pot doncs de les trobades, i nosaltres doncs ens hi comuniquem a través de la intuïció, no?, intentem doncs posar-nos a la seva pell a veure què és el que necessita, i després, com que és molt expressiva, doncs intentem també endevinar una miqueta què és el que vol, no?, i després el contacte físic. Una cursa per intentar mantenir una miqueta l'essència de la mare durant aquest temps. Perquè ella ara encara cuina o ho té, li és difícil? A veure, la mare no cuina, és a dir, va perdre la memòria de la cuina, i per tant doncs això ha condicionat, diguem-ne, el seu dia a dia, no? Nosaltres el que hem fet és incorporar una persona meravellosa a les nostres vides que es diu Mari Carmen, i que doncs ve 2 hores de dilluns a divendres o 2 hores i mitja, i llavors fa el dinar, em basta el sopar, i ha sigut la manera de fer bullir l'olla en aquella casa, no? I que es conservessin les aromes, i que això és una manera també de preservar l'ànima d'una casa, no? No pot cuinar, no? I ella com va rebre el llibre? Perquè ella l'ha vist, el llibre, i n'hi heu parlat. Ella va rebre el llibre amb molta emoció, és a dir, jo no hi vaig fer 5 cèntims abans de... Era un llibre que portàvem en secret, l'Anna i jo, i només ho sabien els nostres marits. Però jo no hi vaig fer 5 cèntims abans de tenir-lo físicament perquè no volia que tingués un xoc, no? I a més en aquell moment, no?, era el 2022, tampoc sabíem exactament cap on anava la mare, no? Llavors vaig pensar, millor que sàpiga, que això queda, no? Vull dir que hem fet aquest recull i que això ho tindran els nets i ho tindran els meus germans, no? I quan ho vaig donar doncs físicament el dia de Sant Esteve, que és quan ho vam acordar perquè hi érem tots, les dues famílies estàvem tots a la taula, doncs ho va rebre moltíssima emoció, sí. A mi em toca molt el llibre també, a part que crec que és una petita obra d'art, perquè també la meva mare, que era una gran cuinera, ella també va tenir un ictus i des la causa va morir al cap de 2 anys de l'ictus, i aleshores entenc molt bé, no?, aquesta necessitat de com recuperar allò que s'està perdent i que ha sigut tan important.
Llavors, vosaltres com se us va ocórrer? Com va sorgir la idea del llibre? Perquè és com un homenatge fantàstic. Sí, bé, això se'ns va ocórrer quan ja teníem més estabilitzada la situació. No? La mare va tenir l'ictus a principis de febrer del 2022, d'estar un mes i mig ingressada a l'hospital, li van donar l'alta, va arribar a casa amb cadira de rodes, entre els germans i el pare van fer un desplegament de fisios a casa i de logopedes per intentar restituir al màxim el que havia perdut. I ja doncs, quan hi havia aconseguit, assolit doncs, una certa autonomia, no? Que eren les acaballes de l'estiu, és quan almenys jo em vaig permetre de poder començar a pensar en altres coses que no fossin absolutament la meva mare. No? I llavors sé que era el setembre, que ja, no? ja s'olorava una miqueta aquell canvi estacional i no sé, un dia vaig pensar, hosti, la tardor, la castanyada, els panellets, hòstia, els panellets els feia la mare, no? On està la recepta? Perquè ella havia delegat molt la taula gran, però hi havia cosetes que encara les feia molt ella, no? I llavors a partir d'aquí vaig anar pensant amb els canelons de Nadal, que tampoc no sabia exactament quina recepta, després amb la salsa de calçots, que la calçotada la fèiem a casa però ella portava la salsa de calçots i vaig dir que xulo seria fer un recull de consum familiar almenys, no? Amb quatre fotografies, una cosa doncs molt nostra, i poder-ho regalar per Nadal als meus germans. No? El que passa és que jo durant tot aquest temps jo li anava preguntant a la mare, dic, mare, dic, tu tenies una caixa de receptes, on és aquesta caixa de receptes? No? I la mare sempre anava fent així, com, no sé exactament de què m'estàs parlant. No? Llavors, jo quan ja tenia una mica dibuixant doncs, tot aquest projecte, un dia que estàvem soles, i era a finals de setembre, li vaig preguntar, un dia que vaig veure que jo estava més, ella estava més connectada, li vaig dir, estàs segura que no saps on és aquella capsa de receptes? No? I llavors em va fer així, i em dir, clar que sé, no? Quina, no? I llavors li vaig dir, home, doncs aixeca't i vés a la buscar, no? I llavors a mi m'encanta acompanyar-me d'això a les presentacions, perquè per això no la trobava, però la recepta estava en una caixa de sabates i per tant no estaven a l'armari indicat. I llavors, clar, aquí van sortir, no sé, jo crec que vaig comptar-ne 250 o 260, una borrada de receptes, no? Una bestialitat. Llavors li vaig dir, mare, dic, me la puc endur, dic, i potser transcric alguna, i va fer així, ho vaig dir, el que vulguis. Llavors, va, em vaig aixecar a casa, vaig tancar el despatx, sí. vaig obrir la caixa i fuà, no? Després de molts mesos vaig com trobar la meva mare dins, no? Perquè clar, aquí doncs, hi tenia la seva lletra, no? Que també ha perdut la capacitat d'escriure, tenia fins i tot pensaments que ella escrivia, tenia no sé, receptes exòtiques, vull dir que una miqueta vaig retrobar l'esperit de sempre de la mare dins de la caixa. No? Llavors va ser quan vaig dir, ostres, no, aquí ha de sortir alguna cosa que pugui transmetre la família, que vagi bé a més gent, no? I va ser doncs, quan em vaig posar en contacte amb l'Anna i li vaig dir, Anna, mira quin tresor he trobat i tu podries il·lustrar, seria meravellós, i ella em va dir un sí absolut. I va ser una cosa meteòrica, perquè com deia abans jo no sabia cap on anava la mare i per tant ens vam marcar el setembre, doncs el desembre, poder-ho regalar. I en tres mesos vam fer aquest recull. En paral·lel ho vam comentar la Carme Pinyes, la presidenta de l'Associació de Dany Salvatic de la Noia, i van dir, mira Carme, estem pensant a fer això, ens encantaria poder estampar el vostre logo i que els beneficis doncs, anessin a l'associació que ens havia ajudat tant. Ella encantada de la vida, de fet avui no ha pogut venir, però de vegades a les presentacions ens acompanya i van bueno, tirar endavant fins a assolir l'objectiu. Sí, okay. És difícil de moure el micro. Jo crec que és que val la pena fullejar-lo perquè és, com dic, és una petita obra d'art perquè no és aquest, o sigui, és aquesta idea feliç de juntar les receptes amb aquests dibuixos que ens transmeten, no sé, és un receptari preciós que et ve de gust cuinar encara que no en sàpiga el gaire. I ella com a cuinera, quin tipus de cuinera era? Era una cuinera molt tradicional o se sortia una mica de la normal?
Bé, la mare tenia una mentalitat molt oberta. Bé, la gent que la coneix, ja, tot i que és nascuda del 41 i ara mateix té 83 anys, 80 quan va tenir, 80 i mig quan va tenir l'ictus, era una persona que practicava la meditació, feia sessions d'acupuntura, vull dir que per ser de, no, era una persona molt oberta. I amb la cuina, tot i que la base era una cuina tradicional, sí que és veritat que tenia, o sigui, ens colava coses, no? De vegades et trobaves uns xitaques allà perquè havia sentit que era un bolet, o unes algues, o mira, ara hi posaré cúrcuma perquè m'han dit que és desinflamatòria. Sí, tenia aquest punt d'explorador, que també penso que forma part de moltes dones d'aquesta generació, perquè potser la mare no tant, però moltes dones van tenir moltes limitacions pròpies de l'època, no? I d'alguna manera la cuina doncs, era un espai de creativitat i de llibertat per elles. Elles allà podien expressar-se i penso que la mare doncs, va ser molt investigadora, no? En aquest sentit. Tenia uns bàsics, però també no es trobava fets sempre de la mateixa manera o no es casava sempre amb les mateixes receptes, no? Vull dir que era de base tradicional, però amb la mentalitat oberta. I una altra cosa que també és específica del vostre llibre és que no està estructurat de la manera més tradicional, no? Per tipus de menjar, sinó que està estructurat per les estacions de l'any. I això d'on va sortir? A veure, com he dit abans, una miqueta el projecte neix per salvar, entre cometes, gastronòmicament les trobades familiars. Llavors, clar, jo m'imaginava el pas de les estacions amb totes les celebracions que són pròpies, que són nostres, però que són de tots vosaltres, famílies catalanes, no? I m'anava imaginant els plats en els quals doncs, ni que els cuiners jo tenia la mare sempre darrere el telèfon o al costat per donar un cop de mà. Llavors em va semblar una forma molt natural doncs, seguir endreçar-ho segons les estacions de l'any. D'altra banda, tampoc no teníem intenció de fer una cosa exhaustiva, no? De dir, vinga, va, doncs un llibre de peixos, carns, cremes... Ni podíem per temps, ni era la nostra intenció, perquè l'objectiu era un altre, no? I després també, clar, les receptes que vam anar triant eren les, en el fons, ni cap el llibre fos per tothom, eren les més emblemàtiques perquè la família doncs, pogués reconèixer-les, no? Aquella vedella amb bolets, no? Aquella, vull dir que la gent, que les meus, diguessin, hosti, vale, ja tinc això, no? I també les que estiguessin més ben transcrites, perquè ja sabem que les cuineres que en saben molt, doncs, clar, jo em trobava escrit un pessic de, un grapadet de, i llavors dic, això ho haig de traduir, no? I haig de posar gramatge, i haig de posar quantitats, i haig de comprovar-ho que funcioni, no? I per tots aquests motius, doncs, ho hem trobat doncs, més bueno, pràctic, però també bonic doncs, deixar-se portar pel pas de les estacions. I hi ha alguna recepta, la teva recepta preferida de totes? Bueno, totes, eh? Jo la recomano totes. Però la vedella amb bolets era un toc molt gran, els canelons, no? I crec que els familiars presents a la sala estaran d'acord que els canelons eren exquisits. Després també hi havia molta pastisseria, el pastís de nous, sí, i xocolata també era un clàssic, no? El mínim era la coca, no? Sí, la convidaven, la coca, però després també hi havia el pastís de formatge i gerds, hi ha receptes molt... Són receptes que es poden fer i que estan a l'abast de tothom. Les heu fet? Les podem seguir? Ens podeu donar fe que les podem seguir? Sí. Absolutament, sí. Sí, estan comprotestades. Testades de les dues maneres. Però ara pensava que estaria bé fer un dia una dinada, no? Així, un acte també... per donar a conèixer l'associació, per exemple, i fer una menjada amb receptes de la Marina seria una idea xula de tirar endavant. De fet, avui presentem el llibre, però també, com veiem, estem rodejats de l'exposició Quan pinto l'olor, que és de l'Anna, i que això també trobo que és allò, que fem, és com diverses capes, no? Fem una presentació del llibre, però també hi ha una exposició que és molt interessant per ella mateixa. I per tant, els dibuixos del llibre són
No? I tu que primer no pensaves fer-hi posar-hi dibuixos, en el moment en què se't va ocórrer, com creus que ha crescut això? Home, jo crec que acabant sent la cigareta, no? És a dir, el receptari hauria quedat bé, però és un luxe poder-ho acompanyar d'aquestes imatges que, a més a més, com que no tenia temps, o sigui, jo no, quan va reproduir la cuina de la meva mare, que sinó que, bueno, que també, això és la cuina de la meva mare, de la nostra mare, però és que no sé ni com, o el menjador de casa, que també surt per aquí, amb el rellotge, no? Vull dir, bueno, segurament només ho podia fer l'Anna, i penso que objectivament és un plus molt, molt, ha acabat sent, per aquest motiu, una joieta de viure, no? Sí, sí. Per poder-li passar a l'Anna. Sí, jo de fet crec que és com aquesta feliç trobada, no? I el fet de que és en família, a més que jo crec que això segurament fa que tot encara creixi una mica més, no? Que hi ha un solatge aquí, un coneixement, una estimació, però per mi, jo ja us he dit que soc molt fan d'aquest llibre, però jo no he fet cap recepta encara, perè no soc la millor cuinera del món, però el fet de mirar-lo a mi em sembla meravellós, perquè crec que és com una obra d'art, i llegir els textos també. És la barreja fantàstica de les seves dues capacitats, no? Diguem-ne que això és, bueno, no sempre passa i és important. Passo a fer unes quantes preguntes a l'Anna i després us deixarem via lliure. Anirem passant, sí? Com us sembla? Potser sí. És que això ens falten micros. És que estem fent també amb el micro, intentem, perquè estem, ens sortirem a la televisió, i si no, no se'ns assembli. Bueno, l'Anna, la neboda, sí? I l'artista dels dibuixos. Tu coneixies de l'Ictus, en sabies gaire abans que li passés a la teva tieta? La paraula ictus, malauradament, crec que fa com 10 anys, no sé si per l'edat que jo tinc o què, que estàs com més a la white de certs temes, i no és gens nova. El que desconeixia és que hi hagués tant tipus, i també del dia que tu mires i que vols assabentar una miqueta més de què va tot això, la sorpresa és que jo em pensava que la gent majoritàriament moria de càncer, així mateix, i em va sorprendre que no, no? Tu ara, abans també, no? Llegint-ho, has acabat d'aclarir una mica, no? Sí, abans de seguir, jo crec que és important tenir en compte que s'ha evolucionat força amb el que és el seguiment de l'ictus, o sigui que ja a nivell de cada un tenir en compte que ja hi ha uns protocols que corren una mica més, perquè l'ictus és molt important agafar-lo a temps, perquè si no l'agafes, quan més trigues, pitjor és les conseqüències. I aleshores, per tots nosaltres, tenir consciència, conèixer quins són alguns dels símptomes, perquè realment hi ha un protocol que ajuda molt si ja es veuen que pot ser una simptomatologia d'ictus, es va molt més de pressa i s'està millorant molt la supervivència i com es surt un ictus. Per tant, és important que ens siguem conscients que quan tinguem algun dubte de què ens està passant, doncs cap vergonya anar a l'hospital d'urgències, que quan toca, toca. Seguim. Tu quan et van dir, vinga, la teva cosina et diu, què et sembla de fer això? Com ho vas veure i com ho vas plantejar? Va ser un... Però tenir claríssim que ja fèiem tard. Ja fèiem tard perquè la segona frase va ser, i si ho tinguéssim per Nadal? I veritablement va ser com un esprint, per mi. Primer em va caure com una responsabilitat molt gran sobre meu, però us ben juro que després era com tanta la il·lusió que és que la resta de coses es van esborronar, o sigui, tant era, no? I,
i em vaig adonar que treus el temps de sota les pedres per fer el que realment t'interessa. De fet, de l'exposició, no tot el que està exposat forma part del llibre, però una part sí que forma part del llibre, especialment està en aquesta banda, i ja podem veure que és una expressió preciosa, diguem-ne, i colorida de la realitat. No? Tu en què et vas inspirar per fer les il·lustracions? O vas fer servir? Jo també veig que hi ha diferents tècniques, no tot és igual. Els dibuixos, una de les coses que jo trobo molt, molt maca és això, que no tot és el mateix estil de dibuix. Per tant, no és gens avorrit perquè canvia molt, no? Em vaig inspirar amb el títol. Depèn de quin títol era i quins ingredients anaven, dic, doncs, què vull representar? De quina manera ho he de presentar? Sí, el títol de cada, sí, de cada part. Del títol de cada recepta? Sí, sí. Doncs, del que podia... Jo em plantejava era què podia explicar jo amb aquella recepta. Més que pensar un dibuix final de com quedaria allò cuinat, no? Perquè no treballo així, perquè em resulta avorrit o no m'atrau, no? Aleshores, bueno, el procés creatiu va ser començar a embrutar. Començar a embrutar molt i com que el temps m'apretava, doncs una solució, entre cometes, perquè m'entengueu, va ser mirar el que tinc i allò mateix, per les seves formes i per els seus colors, em va suggerir jugar a forma de collage. I llavors hi ha com bastantes obres que estan construïdes així, amb el collage i després rematat amb les anilines o amb retratadors, amb el que sigui. No? L'anilina és com una aquarela líquida. De fet, el quadre, el que és la presentació del que tenim aquí, el que és la presentació de l'exposició, que no està en el llibre, però és una, també està fet, és cafè, no? És el que... Sí, de l'exposició, volia dir. Vull dir que també és una altra tècnica diferent. Sí, és cafè de veritat. Cafè aquell que et sobra, que se't comença a fer malbé, perquè no és que siguem molt cafeters nosaltres, però d'anar tant en fem. I clar, és això també, no? que la cuina no deixa de ser el laboratori igual que una pintura, no? És experimentar, i amb això s'assembla molt. Aleshores, a més, tot aquest temps de fer les il·lustracions del llibre, jo estava a la cuina de casa fent-ho, no? I llavors és una barreja d'això que també has anomenat abans, no? D'olors, de sabors i de records, sobretot. I moltes de les imatges finals, doncs, van dedicades una mica al que jo sentia en aquell moment, no? Del que me'n recordava o d'una olor que em venia. I aquesta última tongada, les olors han sigut com una cosa molt exagerada. I per això he dedicat aquesta exposició perquè realment m'adonava que és que amb l'olor, bueno, ja ho sabeu, que amb l'olor et transportes, no? I era molt fàcil, doncs, viure en el no temps. Si no, l'olor et porta directe al record, a la imatge, pràcticament, no? L'olor va lligada a una imatge, a una vivència. Perquè, clar, fer aquest llibre, i hi havia aquesta part també molt emocional, no? No havies fet mai no havies il·lustrat receptes de cuina mai, havies fet algun altre llibre així il·lustrant, no? Hi ha una noia de Torrelles, de Torrelles, que va fer ella un llibre també de receptes, que era barreja del seu poble i de la seva cultura i de la cultura torrellenca, però aquí vaig fer com una col·laboració per dintre, així, amb un parell de dibuixets, però que, com era casa seva i com era el seu hort, i en canvi és així la part de fora, no pas la part del concepte del llibre, que eren les receptes.
Sí, perquè els dibuixos jo crec que transmeten diverses coses, però també hi ha un punt d'emoció, bueno, hi ha un punt, no sé, d'una cosa com emocionant, no, diguem-ne, és molt... es nota una miqueta que està feta amb un carinyo especial. No sé, evidentment els teus dibuixos sempre són especials, però crec que hi ha aquesta barreja bonica de la part emocional. Crec que amb el llibre totes dues vam fer com un dol, no? Sí. El dol d'aquella part que desapareix de la mare o de la tieta, no? I ens va ajudar, doncs, a buidar, no? d'un suport, que és un llibre en paper, doncs una sèrie d'emocions, no? assentar-ho i dir, val, tenim això, no? això ja ho tenim i ho tindrem entre nosaltres. I durant tot aquest temps jo recordo, jo vaig plorar a força, no? Vull dir, redactant les receptes, jo crec que l'Anna també hi va haver una emotivitat molt positiva, eh? No? Ho recordo com una època, tres mesos de molta felicitat perquè estàvem molt identificades en el projecte i a més treballàvem molt il·lusionades pensant en les cares, no? dels nostres quan regalaríem el llibre aquell dia, no? I que va ser super il·lusionant, però a la vegada va ser un dol d'acomiadar-nos d'aquella part que desapareix i a poc a poc donar la benvinguda a la transformació que queda d'aquella persona que és un dol parcial, aquella persona continua amb tu, no? I llavors és donar la benvinguda i acceptar les limitacions tant d'ella com les nostres, no? dels cuidadors i de l'entorn, no? Que hem hagut d'emmullar, diguem-ne, amb aquesta nova situació, que serà així, doncs, fins al dia que marxi, no? Però va ser com una teràpia, no? Va ser com, sense anar-lo a buscar, va ser un recurs feliçment terapèutic, no? Sí. O sigui, sistèmicament, crec que he fet una gran i bona neteja. I en el llibre surt la paraula agraïment i és una paraula que jo la tenia a sobre la meva taula cada dia que agafava el llapis o el que fos. I allò que et sortia, deies, és quina sort he tingut de fins ara el que he viscut fins aquí. Clar, perquè per mi, jo crec que és aquesta cosa bonica, és aquest trànsit que us ajuda, que per un cantó fa una part de dol, però que acaba, converteix això, no? El dolor, el dol, aquesta transició és també de la persona que estimes en una persona que segueix sent, però ja no és ben bé això, que és bastant difícil de gestionar emocionalment i que segurament molts de vosaltres heu patit d'una manera o d'una altra, i ho acabeu transformant en una cosa que és en bellesa, en art. És com una resiliència i una manera molt bonica, no? de transformar el que ens passa i que a vegades ens sobrepassa també, d'alguna manera. Bueno, ens va permetre fer com una... El llibre va permetre fer com una mica de cerimònia el dia de Nadal, no? De dir... no sé... Jo ho vaig veure així, després una de les meves nebodes m'ho va venir a dir, ostres, tieta, jo necessitava aquest acte, no? per poder digerir una miqueta tot el que ha passat aquests mesos i que ha sigut tan intens, no? I tot això no va ser intencionat, perquè la intenció de l'Anna i el meu no era, però després acabes veient la necessitat dels altres, no? Perquè tot és tan acuitat, no? Perquè després del xoc inicial has de passar pantalla i t'has de preocupar de no deixar passar gaires dies, perquè entres en una voràgina, no? Llavors el fet d'haver pogut fer això parar i pum, oferir-ho als altres, és com és una mica com aquestes cerimònies que de vegades necessitem per posar punts i finals o punts i seguit, com ha sigut el cas, no? És un punt i seguit. Maco, ja veureu, veient-lo i mirant-lo i llegint-lo, fem una mica aquest camí amb elles. Anna, tu, dels menjars de la teva dieta, que deus de menjar d'alguns, no? Tu quin recordes o quin triaries? Jo dibuixant i pintant, m'ha passat que he tirat com molt enrere. I aleshores la primera recepta que em va impactar és la del brou de Nadal, que no es titula així en el llibre, però Escudella, sí.
Sobretot per això, no? per tot el cúmul com de records que jo evoco en èpoques així més especials, sí, especials i de família, i de ser més petita, i sí, no? Va ser com el primer flash que em va venir. I després, com que quan per la part meva m'agrada molt el dolç, doncs, i quan nosaltres vam celebrar el nostre casament així una mica així fipiós a les vinyes de Torrelles i d'aquesta manera, i em va aparèixer el pastís més gran i més bo del món, que és el que surt aquí, que jo l'he fet moltes vegades, però mai m'ha quedat així de bo, i menys com aquell dia que el vaig provar. Perquè aquell dia també era un bo especial, sí, no? Sí, perquè era com... sabors. És que clar, un pastís de nous i xocolata ja té molt de guanyat, eh? Jo, de fet, una de les coses que trobo de la... que sobretot els dibuixos que van lligats al llibre, de l'exposició i dels que trobem al llibre, és que a mi també em porta, no? És allò que deia, que tant les receptes, els dibuixos em transporten a una cosa molt familiar. A mi m'agrada molt, alguns m'agrada moltíssim, però a més a més és que em transmeten aquesta mena de, no sé, és com transmeten una cosa de la cuina i també de la manera de fer catalana, una miqueta, entre cometes, no? Té alguna cosa que és, suposo, això, no? El fet de que són les trobades familiars, el fet de que estigui fet sobretot per festes, diguem-ne, no? Està fet per durant l'any i per tant segueix les festes que tots més o menys ja estan celebrant. I té aquest punt, no? És com un lligam que em lliga molt també en el passat, en aquest fer familiar. I trobo que és una cosa també extra. Jo l'he regalat aquest llibre, per exemple, a les filles o a les filles del meu home, perquè deia, és una mica com si regalés un llibre de fet de les receptes de la meva mare, no són les d'ella, però per mi té aquest olor, no? Aquesta olor d'una tradició i a més alhora molt modern, perquè no és gens antic, no és gens, sí, no és gens carrincló, és absolutament preciós i modern. Jo crec que el llibre connecta una mica amb això que dius tu, no? Amb l'essència de la cuina tradicional pròpia de les nostres ancestres, no? I també amb la malaltia, no? Jo crec que assoleix una mica, no? el doble objectiu, no? Quan hem fet de vegades aquestes xerrades, les dones, bueno, que són també molt cuidadores, no? Doncs s'identifiquen, el que dius tu justament, no? Identifiquen molt les receptes, identifiquen els dibuixos, el caliu, la part de ser cuidador, la part de la malaltia, el que suposa, i en aquest sentit doncs, han sorgit presentacions molt interessants perquè les dones s'esplaien en aquest sentit i fan preguntes, no? Vull dir que és un llibre que mira, sense anar-ho a buscar, perquè tot va ser molt improvisat, doncs ha assumit objectius interessants. Anna, l'exposició que hi trobarem? Hem parlat una miqueta, però si tu l'haguessis de, si ens haguessis de definir o de... d'interessar-nos, de venir? Mireu, aquesta part d'aquí, els dibuixos més petits i alguns més, dos o tres més, pertanyen al llibre de la cuina de la Marina. I la resta que veieu, clar, jo arrel doncs, d'aquest projecte, d'aquest petit tresor, he anat pintant, però sempre tenia... O sigui, vaig seguir dibuixant receptes, encara que ja estava en llibre però em va venir de gust com seguir treballant en això. I de mica en mica, doncs, cada vegada deixo anar una miqueta més, fins a arribar, sobretot això que us deia abans, no? d'estar pintant amb oli i aigua ras i venir-me la flaire aquella boníssima d'un sofregit i dir, no pot ser, no? Llavors va ser aquesta barreja entre colors i olors que se transforma el teu ésser, no? Llavors aquí veureu pues, això, els petits invents que m'han anat sorgint, no?
I no sé, trobo que són propostes que, per més que sigui una cosa que jo he volgut o he intentat expressar, si un altre hi té un altre parer o té una altra idea o té una altra visió, doncs, que es presta, que tampoc passa res, no? Que trobo que és com obert. Que pot ser obert. Sí, ara pensaves una mica, dèiem que, per un cantó té aquesta part d'essència, no? De les nostres pròpies tradicions, però alhora té aquesta cosa oberta que qualsevol, jo crec, s'hi pot sentir identificat, tant en els menjars, perquè tothom cuina, no? totes les cultures tenen cuina, com en aquests dibuixos que tenen, que són, bueno, ja ho veieu, són molt acolorits i són, també no tenen frontera, però aquesta barreja bastant, per mi és una barreja bonica, no? Molt bonica. I abans d'anar a passar el torn de paraules, li pregunto a la Cristina, perquè jo crec que tampoc teníeu... En principi començava com un llibre familiar i després ha passat a no ser un llibre familiar, és un llibre que a més és solidari. I jo crec que ha crescut bastant i us ha sorprès potser una mica i tot. I tu sí, què recomanaries? No? Com el recomanaries el llibre? Què ens diries de, si l'haguessis de vendre, diguem-ne? Home, doncs ja diria que és un llibre fet amb molt carinyo, no? I jo crec que si l'obriu ja veureu que hi surten tones d'amor, perquè l'hem fet amb molt d'amor, no? Després és un llibre que està acompanyat d'unes il·lustracions magnífiques, que per mi són la cirereta, no? I a més, doncs, comprant-lo, doncs es col·labora amb una associació sense ànim de lucre que no només treballa a l'Anoia, sinó que també treballa amb altres comarques, no? Que nosaltres, doncs, en el seu moment ens va salvar molt perquè, per exemple, doncs, a l'hospital ens vam trobar que no hi havia logopedes en aquell moment i, per tant, doncs, vam recórrer a l'associació i ens van salvar que ens poguéssim quedar tranquils en aquell moment. No? Per tant, i a més ho hem fet a un preu ajustadíssim perquè estigués a l'abast de tothom i perquè qualsevol persona pogués gaudir. No? I us ha sorprès una mica? Ens ha sorprès molt, de fet ens queden molt pocs exemplars. I he portat avui 20 i tenim una presentació final de més i potser ens acabarem de vendre, però bueno, ha tingut molt bona acollida. Ha tingut molt bona acollida i des de l'associació l'han fet servir també moltíssim per actes institucionals, el que sigui, doncs el porten com un obsequi, no? El regidor de tot, no? El que sigui. Benvingut sigui l'utilització que vulguin donar-li a l'associació mentre doncs, això, compleixi aquesta funció, no? Que era la nostra intenció. Doncs, si us sembla, passem al torn de paraules. De tota manera, abans de qui vulgui, abans de quan acabem, diguem-ne, si algú vol comprar llibre i dedicatòria, estaran elles aquí disposadíssimes. I també hi ha una petita, un tastet d'alguna cosa, no? Explica't-ho. Us he portat aigua de Maria Lluïsa, per tots i totes els que vulgueu, perquè per mi és molt important, molt simbòlica, molt gustosa. I trobo que té molt a veure amb la meva família, quan fèiem així els àpats tots junts. També hi havia qui volia cafè, però gairebé eren els homes, o quasi tots els homes, i la resta de dones, tietes, i llavors era l'aigua de Maria Lluïsa. Llavors tu podies prendre, perquè clar, l'aigua de Maria Lluïsa, tinguessis 6 anys, 12, 13, 15, tant és, no? I he pensat que mira, això seria com acabar un bon àpat amb tota aquesta família que us heu presentat avui. I qui vulgui gaudir doncs, de l'aigua de Maria Lluïsa, és Maria Lluïsa del nostre hort de Torrelletes. I la tenim aquí al costat, després el Maiol, si voleu, us posarà un gotet. De fet, si veieu a l'entrada, quan hem entrat, el quadre que està, diguem-ne, donant la benvinguda a l'exposició, es diu... No? Està titulat Converses amb la Maria Lluïsa. Per tant, aquí hi ha un lligam. Sí. Doncs, si us sembla, què fas, Jordi? Fas tu de passar el micro o no? No? O ho fem a viva veu? No, passem el micro. No? Sí. Algú?
que tingui ganes de fer pregunta, de dir alguna coseta, no? Jo sóc la xerraia, jo en aquests casos sempre veus, sempre pregunto, sempre dic coses. Núria. La Núria està aquí. Una pregunta era... Més a prop. Sí, una pregunta era si els quadres de gran format, teus, Anna, que es van exposar a l'Ateneu sobre la temàtica de l'olor, de les olors, etc. I jo he pensat trobar-los aquí, saps? I m'he decebut una miqueta perquè són tan preciosos que trobo que hagués estat molt bé que hi haguessin estat aquesta vegada també. Si n'hagués capigut que hi hagués, eh? Ja, ho sé, ho sé. Però hem de fer els perquès perquè s'exposin a baix, potser a la sala de baix o en algun altre indret, perquè la gent els gaudeixi, perquè a mi em van impactar molt, que eren els de tipus olors, no? El cafè, no sé, hi havia... Eren més experimentals. Sí, sí. Eren molt macos, formats molt grans, però eren preciosos. I enhorabona, de tota manera, a les totes dues per aquest llibre tan bonic. Gràcies. Això vol dir que s'ha de fer una exposició... exposició. Aquesta més una altra. Algú més? No? A veure, no, jo és la primera vegada que vaig a una presentació d'això. I aquí hi ha moltes coses, perquè hi ha el llibre, la pintura, tot el que m'ho deixa, però a més nosaltres hem fet una presentació que m'ha semblat espectacular, tot el que heu transmès, no? M'ha quedat claríssim, perquè hi ha molts ingredients aquí. I llavors, si no et toqui un, et toqui l'altre. I ho tots anem. O sigui que us felicito que per meu gust, ho heu fet. Moltes gràcies. I jo crec que és una mica el que té aquest llibre, que és un compendi de moltes coses. Sí, però a més ja ho he afegit. Després de les personalitats, no? Hi ha una mica de tot. Què us sembla? Algú més s'anima? Ho deixem aquí? I anem a prendre la Maria Lluïsa. Primer farem el tastet de Maria Lluïsa i després qui vulgui tenir els llibres aquí per vendre, qui vulgui, ja ho sabeu. Doncs, moltes gràcies.